bon i bona a tothom. Avui us vull parlar del parc de desinfecció i utilitzaré aquest petit tríptic que vam fer ara ja fa uns anyets. Dos bones amigues meves, la Mar Osorio i l'Eva Ferran, ho fan tot un recull de dades molt interessants explicant la història i la vida d'aquest edifici tan emblemàtic de la nostra ciutat. El que són les malalties infeccioses i parasitàries han sigut sempre un risc d'epidèmia, entre altres coses perquè no hi havia antibiòtics. En el 1885, el municipi va adquirir una gran caldera amb la funció d'introduir tota aquella roba de pacients de malalties infeccioses greus per fer una gran bullida i desinfectar el que seria aquesta roba. Aquesta caldera estava ubicada en l'antic hospital de Sant Llàtzer. Posteriorment, en el 1905, es va construir el primer laboratori municipal químic que tenia la funció d'analitzar les aigües, el pa, la llet, la carn i sobretot les substàncies que venien de la llum a gas de l'enllumenat públic. També, una miqueta més després, es van adquirir uns innovadors aparells francesos que garantitzaven l'esterilització absoluta. És més o menys en aquest moment que se n'adonen que falta espai per poder ubicar tot això, tots aquests aparells. Llavors, plantegen la compra d'uns terrenys per construir un centre de desinfecció per la carretera d'Olesa. Mentrestant, aquests aparells tan innovadors restaran en el soterrani del Mercat de la Independència. Ja en el 1911, l'alcalde Josep Ullés, que era metge i una persona molt conscienciada en tots aquests temes sanitaris, ja ho veia clar, que s'havia de construir aquest parc, aquest centre de desinfecció. En el 1912, l'arquitecte local Josep Maria Coll i Bacardí ja presenta un primer projecte, una mica ambiciós, on ell ja, entre altres coses, plantejava que hi hagués un espai per la incineració de petits subjectes així de baix cost, que també estigués tot envoltat per eucaliptus. A més, ja es plantejava o es proposava que hi hagués un accés, un camí especial que seria conegut com el camí del mal, on entrarien totes aquestes peces de roba i objectes que s'havien d'esterilitzar, i posteriorment hi hauria un altre camí que seria el camí del bé, on ja sortirien tots aquests objectes nets i esterilitzats. El cas és que el projecte va tenir que canviar, no hi havia suficient pressupost, i ja finalment, el 5 de juliol del 1920, coincidint amb la Festa Major de Terrassa, es fa la inauguració del parc de desinfecció, que, entre altres coses, hi ha la part de l'edifici i la funcionalitat de l'edifici. D'una banda, la funcionalitat. Aquest edifici havia de complir el que eren 4 premisses, les 4 fases per la desinfecció. La primera, la rentada mecànica. La segona fase és la esterilització en autoclau, la eixugada i la planxada. Ja teníem aquestes 4 fases. I el que és a nivell d'edifici, podem dir que primer de tot està orientada cap al migdia, cap al sud, per garantitzar la llum. Té una forma així, en planta de ventall, per garantitzar també que amb totes les finestres ovalades que té es pugui haver-hi bastant ventilació, perquè generaven molts vapors dintre. Hi hauria el que seria un pis superior, una torre cilíndrica de 2 pisos. A part de totes aquestes finestres ovalades, també tota la decoració estaria fonamentada utilitzant la ceràmica, de colors carmel, d'altres de colors. A la porta principal tindríem el que és un arc carpanell, amb el que seria un gablet, amb el que és l'antic escut de la ciutat de Terrassa i el nom del parc de desinfecció. Em sembla que aquí ho podeu veure una miqueta millor. D'acord? Amb tots aquests arcs. En realitat l'edifici és una meravella. Així com a curiositats, a més que tenia aquest parc de desinfecció, podríem dir que, entre altres coses, arrel d'una epidèmia de còlera que va haver-hi a finals del segle XIX, va haver-hi com la innovació, la voluntat d'ubicar, ja sigui en l'Ajuntament com en l'Hospital de Sant Llàtzer, unes bústies on la gent de manera anònima podia presentar així com una mena de denúncia indicant d'on sorgien aquests focus d'infecció, es delataven una mica, o que fins i tot en cas d'emergència es podria construir un llatzeret, així com un petit hospital d'infecció, en el que era el castell del senyor Mauri, que és el castell Cartoixa o el Paradís.
A més, se sap que hi havia no una comissió, sinó una brigada de desinfecció que anava als domicilis a recollir el que eren els subjectes, la roba d'aquell pacient. Aquestes brigades utilitzaven 2 carros. Hi havia un carro que era de color vermell, que quan anava al domicili a agafar tot, era vermell perquè així avisava de que, que portarem aquests subjectes que s'han d'esterilitzar. Anirien, després canviarien el que és el carro, aprofitarien el mateix cavall i tornarien, però en aquest cas amb un carro de color blanc. A partir de 1926 van substituir el carro per 2 automòbils Forte. Una altra curiositat o anècdota així interessant. El que és l'edifici va complir la seva funció fins a la crisi ja dels antibiòtics. Ja se sap que a partir de 1928 un científic britànic, Fleming, va descobrir de manera una mica així a l'atzar la penicil·lina quan estava buscant així, estudiant el que era una cura per la grip. Clar, el que és la funcionalitat i l'ús de l'edifici ha tingut diferents moments en què sí que l'han fet servir, d'altres no. En els anys 40 va ser utilitzada com una gossera on sacrificaven els gossets, després va estar sense utilitat, sense ús. També se sap que a partir de 1986 en el ple es va aprovar que es reconstruís i s'inaugurava un jardí al costat o envoltant tot el que seria la zona, que és conegut com el jardí de l'arquitecte Colli Bacardí. A partir ja del 2000 torna un altre cop a tenir un ús, en aquest cas és del Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament de Terrassa, i torna a ser laboratori, en aquest cas amb tasques mediambientals, d'anàlisi d'aigües, de meteorologia, mediambiental. I res més, he fet un breu resum, vull dir que si esteu interessats, aconseguiu aquest petit tríptic, pregunteu a l'oficina de turisme, a veure si el tenen encara, que és molt interessant. Res més, fins al moment, i la propera vegada us parlaré d'un altre catàleg d'aquests que van fer la Mar i l'Eva, que són molt xulos. Doncs vinga, adeu!